Dur el blat al molí és feina pesada. Ens dura el tragí tota la jornada. El molí el tenim darrere l'armari del cau on vivim i ens costa arribar-hi. El sac pesa tant que se'ns arrossega a cada tombant quan estem de pega. Quan ve costa amunt hem d'empènyer totes i deixar-ho al punt quan fan 4 gotes. Anant i venint, penes i fatigues ens van atuint, pobrotes formigues. Reconeix tothom que a treballadores, si hem de fer quelcom, no hi planyem les hores. Més ningú no ens plany, ningú no ens ajuda, quan pel pa de l'any hem fet la batuda. El que hem de saber és traginar i moldre i ensecar també. Tot ho hem de resoldre. Dur el proveïment i fer-ne l'estiva, que sobtadament l'hivern sempre arriba. La comunitat ens du molta feina. Avui s'ha enfadat la que fa de reina